Ja s'han començat a nivellar els terrenys on s'haurà de construir l'escola als quatre vents a Canovelles. L'actuació s'ha iniciat una mica més tard del previst a causa de les pluges de la setmana passada, però finalment ja s'està retirant tota la terra sobrant de Calestrada Dos. Es van fer les primeres excavacions i el terreny havia de quedar amb unes condicions com estava diguem, per l'edificació de l'escola. Les terres que s'estan extraient, certament hem de dir que no... no no són bones perquè són terres molt àrides i terres amb molta pedra i el que ara posarem nosaltres un reblert millor del que hi havia existent perquè els pilotatges finals de l'escola puguin, puguin anar bé. Primer el que veiem és que estan extraient totes les terres amb, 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 les màquines, el que es va treure, i el següent pas serà fer omplir diguem, el calaix on ha d'anar a l'escola. D'altra banda, també es protegiran les restes neolítiques gràcies a una estructura en forma de calaix que quedarà a la part baixa de l'escola un cop construïda. Es tracta d'uns treballs que s'estan realitzant sota la supervisió del Servei d'Arqueologia. Tot aquest moviment de terres eh, doncs està condicionat ja amb, el, amb la supervisió tant del Departament d'Infraestructures com el Departament de Cultura. O sigui, tenim també un arqueòleg aquí que eh, perquè no hi hagi o no es malmeti cap cap de les troballes doncs, també està fent la supervisió d'aquesta extracció i posterior reblert i ompliment de les terres del, del forat on ha d'anar a l'escola. La previsió és que en un plaç d'un mes aproximadament els treballs d'anivellament i la construcció del calaix hagin finalitzat. Serà aleshores que s'iniciaran les tasques de construcció de la futura escola.